una decisió que va estar avalada per dades objectives i informes tècnics. Aleshores, qualsevol decisió que s'hagi de prendre respecte d'aquest carril i que en aquest cas pren directament la resolució al director general de trànsit, es prendrà exactament igual, sobre dades objectives. Una millor situació en quant a la congestió segons aquestes dades d'intensitat i velocitat en direcció a Palma, en Busbau i en carril central, que en direcció a Palma Aeroport. Una de les nostres prioritats serà acabar, per exemple, el tram 1 del segon cinturó, perquè els vehicles no hagin de circular fins a la via de cintura i, per tant, reduïm el número de vehicles que circulen per aquestes entrades a Palma. O, per altra banda, també volen crear pàrquings dissuasoris i volem que, conjuntament amb el govern de les Illes Balears, se millori el transport públic per reduir els cotxes privats que circulen per totes les nostres carreteres.